recorde que quan ens va arribar la notícia estàvem en directe, es tractava d'una batuda policial que estàvem fent a Castellar per a desmantellar una perillosa banda mafiosa japonesa, la Yakuza, em sembla que s'anomenava, i clar, ens va colpir moltíssim perquè en aquell moment les úniques notícies que ens arribaven de la màfia eren relacionades amb la màfia italiana, amb Al Capone i res més, i la veritat és que ens va impactar moltíssim. Vam enviar una unitat mòbil i van entrar en directe les notícies de la nit. Aquella mateixa setmana, quan la Yakuza japonesa omplia telediaris i portades de la premsa fins i tot internacional, vam preparar un punt de mira on intentàvem donar resposta a tantíssimes preguntes que sorgien davant d'aquell succés. Qui era l'home que van trobar mort? Què va ser de les dones que van aconseguir fugir? Com era possible que ningú veiés mai a cap de les més de 20 persones que s'amagaven en aquella casa de l'Horta? Una casa que, contràriament al que sostenien els veïns, no estava deshabitada. Molts anys han passat fins que els fets s'han pogut esclarir mínimamente. Pues me acuerdo perfectamente. Yo estaba en segundo de carrera y teníamos que hacer un trabajo sobre la Yakuza japonesa y justo nos dijeron que habían hecho una acción en Castellar que estaba como muy candente aún. Y efectivamente decían que no se sabía bien quién había detrás, pero se hablaba de extorsión a políticos, del hallazgo de un cadáver entre las cañas. Y bueno, y ahora por fin en este libro se sabrá toda la verdad.